adaptar un conte infantil perquè tots els nens i nenes el puguin gaudir. Aquest ha estat l'objectiu del conte sensorial inclusiu Aigua, que s'ha interpretat a la Biblioteca Antonio Martín. Una activitat a càrrec de la contacontes Elisabet Olivarri, en què s'ha explicat un petit relat adaptat a persones amb pluridiscapacitat. La cura del llenguatge ha de ser el mateix, perquè hi haurà nens doncs, que el gaudiran moltíssim, però aquest llenguatge, aquesta narració, ha d'anar en paral·lel amb una narració sensorial que intento, que no és gaire fàcil, però intento que acompanyi el mateix conte. Aquesta narració sensorial i una narració emocional. Esdevé una narració que té un punt de musical, però és molt rítmica, és molt enèrgica, però no molt enèrgica perquè estigui tota l'estona molt amunt, sinó molt enèrgica perquè és molt fluctuant, és molt dinàmica. Aquesta proposta forma part del projecte Un viatge sensorial i té lloc cada primer divendres de mes a la Biblioteca Municipal. D'aquesta manera es narren històries interessants i properes als nens i nenes perquè passin una bona estona amb altres persones de la seva edat. Jo penso que les persones amb discapacitat, amb pluridiscapacitat, ho gaudeixen, s'ho passen bé i tenen l'oportunitat, se'ls obre una porta que estava tancada, que era aquest pensar des del món de la cultura en ells també i procurar apropar-nos a ells, que això jo crec que era una cosa que feia falta i que és important i que aquest projecte ho està obrint i és molt important. Què aporten ells, les persones que no tenen afectacions? Les persones que no tenen afectacions se senten normals, però la normalitat és que tots existim i tots som part de la societat i tots hem de conviure i ens hem de conèixer. Una iniciativa de foment de la lectura que busca transmetre la màgia dels contes als més petits alhora que estimula la seva imaginació.